El govern és coneixedor de la realitat i de l'esforç del teixit dels autònoms del país. De fet, dels 6.595 treballadors per compte propi censats a la CAS, des del punt d'empresa del Ministeri d'Economia, en el període comprès entre el 4 de maig i l'11 de maig, hem contactat per telèfon un total de 4.019 treballadors per compte propi. Hem enviat 16 cartes als diferents col·legis professionals, 20 cartes a les associacions professionals de diversos sectors econòmics del país i una carta a la CEA demanant que es fes extensiva la comunicació als 120 autònoms de la seva associació per informar del programa d'ajuts econòmics, així com per informar dels canals de comunicació i informació que estaven previstos pels treballadors per compte propi. El govern són conscients de la importància d'aquest teixit productiu en el nostre model econòmic. Per aquesta raó hem tingut una comunicació proactiva a prop d'aquest col·lectiu important i hem intentat proposar mesures equilibrades, assumibles i corresponsables en els diferents textos legals, així com en els programes econòmics proposats des del govern. De totes les trucades realitzades, no hi ha hagut cap autònom que no estigués informat prèviament del paquet de mesures implementades pel govern, si bé és cert que gràcies a les trucades s'han pogut recollir neguits i inquietuds a les que hem intentat i seguirem intentant donar resposta. Hem constatat la confusió en relació a la suspensió de les cotitzacions, concretament la possibilitat de poder acollir-se a la prestació del salari mínim establert i poder continuar exempts de la cotització a la CAS que tenien establerta abans de la crisi, que, dit sigui de pas, és l'esperit del que buscava la segona llei Òmnibus. Fer compatible la no cotització i poder tenir accés a la prestació, per aquesta raó es preveu que el govern assumeixi la cobertura de la branca general del 10% juntament a la prestació. Altrament, estaríem demanant una doble cobertura als treballadors per compte propi, que no té cap sentit. Per aquesta raó, des del govern, reglamentàriament o per la via de la modificació legislativa, estem treballant per donar una resposta el més ràpidament possible a aquesta situació abans de final de mes, a la vista que, insisteixo, que la CAS ha fet una interpretació diferent de la que perseguia la llei i val la pena aclarir-ho. Des de l'inici de la pandèmia a Andorra, el govern ha analitzat la situació atenent-se a l'evolució de la situació sanitària i ha anat prenent decisions d'acord a diferents escenaris temporals que són incerts. En aquest sentit, a partir del 14 de març, es van plantejar dues línies temporals per fer front a les conseqüències econòmiques derivades del confinament i tancament de l'activitat econòmica. La primera línia temporal es va preveure amb una duració fins al 30 d'abril, per la qual es va aprovar la llei 3/2020 del 23 de març de mesures excepcionals i urgents. La segona línia temporal es va iniciar a principis de maig amb l'aprovació de la llei 5/2020 de 18 d'abril de noves mesures excepcionals i urgents, en la qual es van contemplar fins a 21 mesures especialment destinades als treballadors per compte propi. Pel que fa a la primera llei esmentada, es van preveure un programa d'avals públics que en un període de 2 mesos, en els quals els treballadors per compte propi, al igual que les empreses, podien acollir-se per fer front a despeses de funcionament del negoci en les quals s'inclouen els salaris. De les 1.502 sol·licituds totals vàlides, al voltant del 35% han estat demanades per persones físiques, és a dir, per treballadors per compte propi, que han resultat en l'atorgament de 13.169.789,40 euros en conceptes de despeses de funcionament. Això ha suposat una concessió mitjana de 24.990 euros per despeses de funcionament per cada sol·licitud que ha servit per fer front a les despeses professionals. Tenint en compte que les partides de salaris en les sol·licituds presentades han suposat de mitjana un 23% dels imports sol·licitats pels treballadors per compte propi, això es tradueix en 5.747,7 euros en concepte de salaris que els treballadors per compte propi han pogut finançar mitjançant el programa d'avals del govern adreçat als treballadors per compte propi. En definitiva, els autònoms que ho han necessitat han pogut gaudir en el primer programa de crèdits tous d'un finançament a interès zero per poder assignar-se una nòmina. Així, abans de l'entrada en vigor de la segona llei de noves mesures excepcionals i urgents per la situació d'emergència sanitària causada per la pandèmia, tot autònom que ho desitgés i ho necessités va poder obtenir el finançament en les condicions esmentades per garantir-se una nòmina equivalent al salari mitjà vigent. Més enllà d'aquesta mesura, la primera llei de mesures urgents també contemplava la reducció o suspensió de la cotització a la Caixa Andorrana de Seguretat Social per a persones que realitzen activitats per compte propi, ajornaments i fraccionaments a nivell de subministraments com els serveis prestats per FEDA, altres distribuïdores d'energia i Andorra Telecom, i amb l'aprovació del segon paquet de mesures amb la llei 5/2020 es va afegir, com li comentava, fins a 21 mesures per als treballadors per compte propi, entre les quals destaquem
prestació per al cessament d'activitat equivalent al salari mínim, juntament amb el pagament per part de govern del 10% de la part patronal de la cotització a la branca general, prestació un cop es reinici l'activitat, descomptes en el lloguer d'habitatge en cas d'haver cessat l'activitat, rescat de plans de pensió privats, carències en quotes hipotecàries, descomptes en lloguers de locals comercials tant mentre duri el cessament de l'activitat com descomptes progressius quan es torni a aixecar l'activitat, així mateix també s'ha previst un segon programa de crèdits tous. Pel que fa als 615 euros que menciona vostè en la seva pregunta, com és lògic i en base a l'esperit amb què es va treballar la llei per part de l'executiu, aquesta prestació deixava sense sentit la necessitat de sol·licitar la reducció o exempció del pagament de la cotització corresponent als autònoms. L'import de la prestació no comporta l'obligació del pagament de la cotització corresponent i, en conseqüència, tampoc la necessitat d'acollir-se a les mesures de reducció o exempció de les mateixes. Així doncs, l'import esmentat de 615 euros no respon a cap realitat ni anterior a l'aprovació de la segona llei de noves mesures excepcionals ni amb posterioritat a l'aprovació de la mateixa. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor ministre, per la rèplica. Senyor López. Sí, gràcies, senyora síndica. Al nostre país existeixen aproximadament uns 7.000 petits autònoms i professionals. I la majoria d'ells, tot i que el govern ha tractat d'assimilar-los més aviat amb empresaris, tenen pràcticament una consideració d'assalariats. Alguns perquè es van haver de reinventar després de la crisi de l'any 2008 i molts d'ells treballen per a un sol client o per a molts pocs clients. Per tant, la seva dependència d'aquests ingressos mensuals de la seva activitat és essencial per poder mantenir el seu negoci en funcionament i alhora per poder viure, perquè darrere d'un autònom hi ha una persona que ha de fer front a les seves despeses personals, que ha de pagar el lloguer, que ha de menjar. I, a més, perquè vostès no han volgut decretar una moratòria per a aquests petits, moratòria de crèdits i de préstecs bancaris per a aquests petits professionals, a més, han hagut de pagar al llarg d'aquest dos mesos sense ingressos les quotes provenents de préstecs i de crèdits. Tot plegat, senyor Gallardo, senyors del govern, senyors de la majoria, una equació del tot impossible. La realitat és una asfíxia dels autònoms del nostre país i una despreocupació per part del govern i de la majoria envers a les seves realitats. I els autònoms estan demanant i volen solucions. I això és el que no els està arribant. De fet, cada dia els arriben per part del govern i per part de la CAS més i més problemes. La prestació del mes de maig, que va entrar en vigor amb la segona llei Òmnibus, ha comportat que per alguns d'aquests autònoms, per poder-la demanar, han hagut de pagar ara la cotització del mes d'abril a la Caixa Andorrana de Seguretat Social. Per molt que ara es tracti d'intentar fer veure el que no és, amb la llei Òmnibus va haver-hi una voluntat que la prestació pels autònoms pel mes de maig fos incompatible amb la reducció o amb la cotització de les cotitzacions a la Seguretat Social. És més, una esmena del grup parlamentari socialdemòcrata per eliminar aquesta incompatibilitat va ser votada negativament en els treballs en comissió. Per tant, no intentin fer veure ara el que no és. Tothom era plenament conscient quan es votava aquella esmena que votant aquella esmena el que es feia és que la situació en la que ara es trobem, que no només no han rebut cap ajut directe durant el mes d'abril, cap ajut directe durant el mes de març, sinó que ara, per poder demanar la prestació del mes de maig, se'ls demana de pagar la cotització del mes d'abril. Al nostre entendre, el redactat, i després farem alguna repregunta en concret sobre aquesta qüestió, tant el redactat de la llei com la proposta de l'esmena és del tot indiscutible. Però encara hi ha més i més problemes pels autònoms. Si la llei diu que per demanar la reducció i la cotització del mes de maig s'ha de presentar una sol·licitud per fer-ho express, a la pàgina web de la Caixa Andorrana de Seguretat Social es pot llegir perfectament com aquells autònoms que han demanat la suspensió o la reducció pels mesos de març i d'abril, ara s'entén que aquesta reducció de la cotització també s'estén al mes de maig, el que de retruc vol dir que no tenen dret a demanar la prestació. Per tant, com deia abans, els autònoms no han rebut cap ajut directe pels 18 dies des del mes de març, cap ajut directe
pel mes d'abril i rebran un ajut directe de 615 euros pel mes de maig. Per tant, li mano, senyor Gallardo, ja que vostè m'ha explicat algunes coses que no necessàriament és el que jo li demanava, com pot un autònom, amb aquesta realitat, amb aquests ingressos, amb el seu negoci tancat, pagar les seves despeses vitals, pagar el seu lloguer, pagar les petites despeses de funcionament del seu negoci. Queda clar que en la llei Òmnibus no es va voler tenir en compte la veu dels autònoms. A més, la seva dèria, per dir-ho d'alguna manera, de votar no a tot allò que proposava el PS, en realitat no és un vot al PS. En realitat el que vostès van fer en aquell moment és donar l'esquena i ofegar els autònoms com estan fent des de l'inici de la crisi. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor López, per la dúplica. Té un parell de minuts només, senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Senyor López, jo li he intentat explicar el paquet de mesures que ha fet el govern per intentar demostrar que el que vostè vol fer creure justament no és la realitat. Vostè vol fer creure, amb la seva intervenció, que és que el govern ha deixat no ha fet cap tipus d'acció pensada pels autònoms i jo crec que el govern sí que ha estat al costat dels autònoms. Pel que fa a la seva esmena en concret, jo crec, senyor López, que vostè mateix que va signar les esmenes que va presentar el PS no és conscient del que van entrar sobre aquest article. I llegeixo. Esmena 23 del grup socialdemòcrata, esmena 24, es proposa suprimir l'apartat 4 de l'article 21, incompatibilitats i altres vicissituds, d'acord amb la solució següent. Llegeixo literalment. 4. Les prestacions de les persones assalariades a què fa referència a l'article 17 són incompatibles amb el finançament de la part empresarial de la cotització de les persones assalariades que estableix l'article 34. De la mateixa manera, les prestacions de les persones que realitzen una activitat per compte propi a què fa referència a l'article 18 són incompatibles, torno a repetir, són incompatibles, aquest és el text de la seva esmena, amb la reducció o la suspensió temporal de la cotització que estableixen els articles 31 i 32. Esmena 23 del Partit Socialdemòcrata, entrada el 14 d'abril del 2020, signada per vostè. Esmena per duplicat, que també introdueixen amb el número 31 amb el mateix redactat. Per tant, justament si parlem de fer o intentar fer creure el que no és, no ho faci vostè, senyor López. Vostès van entrar una esmena amb un text redactat exactament igual del que contenia la llei. I per tant, doncs aquest va ser el motiu pel qual no se li va acceptar. Vostè proposava un text alternatiu que a efectes pràctics era el mateix redactat de text. Per tant, jo crec que si algú està intentant fer creure que, o distorsionant la realitat, crec que ho està intentant vostè i, si em permet, crec que no se'n sortirà. Entre altres coses, perquè vostè es vol erigir amb la veu dels autònoms, jo li he explicat que hem fet un exercici i, a més, a petició de vostès, que pensaven que des del punt d'empresa no podríem contactar amb bona part del teixit dels autònoms, ja li he donat les dates. Hem contactat 4.019 autònoms per la via directa, directament trucant-los, i després un seguit de comunicacions per la via escrita amb associacions i confederacions empresarials que representen aquest col·lectiu. Per posar-nos a la seva disposició, per recollir els seus neguits, tot això abans de finals del mes d'abril, i sí, hem recollit algunes de les preocupacions, entre les quals la interpretació o el neguit respecte a la interpretació de la no obligatorietat d'haver de renunciar a la suspensió de la cotització a l'hora que rebrien aquesta prestació, perquè, com li he dit abans, el govern, juntament amb la prestació, afegeix una cobertura de la branca general. Si obliguéssim a fer totes dues coses, estaríem fent una doble protecció que no tindria cap tipus de sentit. Altra cosa... Ha d'anar acabant, senyor Gallardo. Acabo, senyora síndica. Altra cosa, i li reconeixo, com ja l'he dit a la intervenció, és que el text pot prestar confusió i per això, o per la via del reglament que estem treballant, o per una modificació per la via legislativa i el tràmit d'urgència, doncs es donarà resposta a aquest neguit, però el govern ha estat, està i estarà al costat dels treballadors per compte propi. Gràcies, senyora síndica. Gràcies. Entrem en el temps de repreguntes. Senyor López. Sí, gràcies, senyora síndica. Senyor Gallardo, és molt fàcil dir discursos de que el govern ha estat al costat dels autònoms, però al final una economia familiar, una economia empresarial és relativament fàcil. És una qüestió de sumes i restes. Si vostè equipala o dona el mateix
consideració a un préstec o a una prestació, doncs els autònoms també sabran quina consideració té el govern al respecte. La qüestió és que els autònoms no han ingressat res al mes i a hores d'ara encara no han ingressat res. Des que es va aturar la seva activitat, no han ingressat absolutament res per la seva activitat i no han ingressat absolutament res per part de cap ajut directe del govern. Si vostè creu que per un petit autònom que funciona pràcticament el dia a dia demanar un préstec és una solució pel dia a dia, doncs digui-ho, expliqui-ho, de fet ja ho ha dit. Vostè entén que això ja és una solució per a la seva realitat, al nostre entendre, això no és una solució per a la seva realitat. Després, quant a l'esmena que presentava el grup parlamentari socialdemòcrata, al nostre entendre és ben clar, i a més va ser objecte de debat, que el que es proposava és suprimir l'apartat 4 de l'article 21. Això és el que diu l'encapçalat de l'esmena i això és el que es va votar. Després hi ha un redactat que és exactament el redactat que hi havia a la llei, per tant és un exercici de copiar, pegar amb unes esmenes que es van presentar en 24 hores, però és que a més es va debatre sobre aquesta qüestió. Es va debatre i es va demanar si s'era conscient d'això, i els grups de la majoria van dir que eren perfectament conscients d'això i que es volia que això fos així. En tot cas, si s'hagués votat l'esmena, és evident que l'apartat 4 de l'article 21 s'hauria suprimit. I jo no sé quins dubtes presenta d'interpretació l'apartat 4 quan diu clarament que les prestacions de l'article 18 són incompatibles amb la reducció de... Formuli la repregunta, senyor López. Acabo de seguida. Dels articles 31 i 32. Per tant, li demano al govern, en relació amb aquest tema, si té previst emetre el criteri amb rapidesa sobre la proposició de llei que va entrar el grup parlamentari socialdemòcrata per solucionar aquest problema, perquè al final no és un tema de discussió entre la majoria i l'oposició, perquè això segurament impoca poc a molta gent. El que la gent vol són solucions, i ara solucions no n'hi ha, perquè la CAS no està interpretant, com vostè ha dit diverses vegades, d'una manera restrictiva o d'una manera incorrecta. La CAS està dient el que literalment diu l'article de la llei. Per tant, li demano quan té el govern pensat emetre el criteri sobre la proposició de llei que vam introduir per buscar una solució, no per entrar en debats que poden ser fins i tot estèrils, una solució a la realitat dels autònoms. Moltes gràcies. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Senyor López, no faci dir el que està escrit el que no diu. I el que està escrit, que és la seva esmena, que, repeteixo, va entrar vostè i va signar vostè, diu el que diu. I el que diu és que és incompatible tal com està redactat, perquè jo penso, i així era l'esperit que tenia la llei, que no es volia obligar als autònoms a haver de deixar de gaudir d'aquesta exempció de la cotització i per alhora tenir la prestació acompanyada del 10% de cobertura de la branca general. I això és el que diu també la seva esmena, senyor López. Li agradi o no li agradi, és el que diu. Si està ben redactada o no està ben redactada, de fet està duplicada, com li he dit abans, i per això vostès van retirar una d'elles. És més, i aquest debat, vostè a la comissió tampoc hi era, em sembla, i jo tampoc hi era, i el debat, bueno, en tot cas, a mi el que se m'ha dit és que el debat va ser molt ràpid sobre aquesta esmena perquè el contingut era el mateix del redactat respecte al que vostès proposaven. En qualsevol cas, respecte al que vostè deia, doncs que el govern no ha ajudat els autònoms. Jo li he explicat que des del bon principi el govern va preparar dues línies temporals. En la primera línia temporal, una línia de crèdits tous per a les empreses i els treballadors per compte propi, d'entre les quals una de les accions també que no estaven previstes els crèdits tous, que vostè ha dit que no s'ha tingut en compte i no és cert, és que els autònoms poguessin gaudir de les carències en les préstecs hipotecaris. Això no és cert. Els autònoms que han cessat la seva activitat han pogut gaudir de les carències en les préstecs hipotecaris com qualsevol altra persona. En qualsevol cas, per anar acabant, i respecte a la pregunta que vostè em deia del criteri, no caldrà emetre cap criteri perquè el govern ho solucionarà per la via reglamentària o per una altra via que no necessàriament serà haver de recórrer a la proposició de llei que vostès han presentat. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyor López. Sí, gràcies. Senyora síndica, em sembla que insistir en errors és molt pitjor que cometre un error. Al final tots cometem errors. De fet, nosaltres ens vam equivocar amb la redacció de la part segona de l'esmena, però està molt clar que el contingut de l'esmena, la proposta, era suprimir l'apartat 4 de l'article 21, però insistir en l'error és molt pitjor, que és el que vostès estan fent. La realitat, per no reconèixer ara una proposta del PS, és que vostès prefereixen fer el que sigui abans d'acceptar, per exemple, una esmena
o abans d'acceptar una proposició de llei per part del Partit Socialdemòcrata. En tot cas, al nostre entendre, és evident que la llei diu el que diu, que caldrà fer una modificació. Si vostès prefereixen entrar-la a vostè, la llei, que no pas acceptar la proposta que hem fet nosaltres, bueno, tenen tot el dret. Formuli la repregunta, senyor López. Tenen tot el dret de fer-ho, però al final doncs, també demostra una mica el seu estil i el seu tarannà, que prefereixen ocasionar problemes als autònoms que no pas recollir una proposta que és positiva per part, en aquest cas, del grup parlamentari socialdemòcrata. Jo el que li volia preguntar, senyor Gallardo, és per què s'està exigint des de la Caixa Andorana de Ciutat Social pagar la quota d'autònoms del mes d'abril per poder demanar la prestació del mes de maig. Gràcies, senyora síndica. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Crec que no s'està fent a hores d'ara i al principi, quan es va començar el mes i es va proposar o ja es va activar les mesures previstes a la llei Òmnibus, ja l'he explicat, senyor López, és la interpretació que feia la CAS en aquell moment i, de fet, com li he dit, amb les trucades que hem fet als autònoms i a partir també doncs, de la comunicació que hem fet amb la CAS, es va detectar aquest problema. I si vostès haguessin volgut trobar una solució ràpida a aquesta problemàtica que, insistim, cap de nosaltres va veure, perquè jo no insistiré en un error, jo insisteixo en el que vostès van presentar. Si vostès, quan presentaven això, volien dir una altra cosa, se'm fa difícil entendre-ho, com a mínim interpretant el text. Però si haguessin volgut trobar una solució perquè l'haguessin detectat en aquell moment la problemàtica, no ho haguessin fet per la via d'una proposició de llei i haguessin intentat fer una altra via molt més ràpida, potser parlant amb el govern o trobant una altra solució que no presentar unilateralment aquesta proposició de llei. En qualsevol cas, per la seva tranquil·litat, per la tranquil·litat dels autònoms, de fet, ja hi ha un nombre d'autònoms que estan gaudint de la prestació sense haver de deixar de fer o sense haver de renunciar a la no cotització de la seva base de cotització. Per tant, doncs, per la seva tranquil·litat, això es solucionarà molt ràpid. Dins del termini possible, abans que acabi final de mes, els autònoms tindran un text clar, la CAS tindrà un text clar, de tal manera doncs, que aquesta interpretació, que no és ni de bon tros l'esperit ni la voluntat que ha tingut el govern ni la majoria, no es pugui interpretar de tal manera que els obligui a fer això que vostè planteja. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Repregunta, senyor López. Sí. Jo insisteixo, senyor Gallardo, llegiré el que diu l'article de la llei per parlar de falses interpretacions. L'article de la llei diu que les prestacions de les persones que realitzen una activitat per compte propi que fa referència a l'article 18, que és la prestació, són incompatibles amb la reducció o la suspensió temporal de la cotització que s'estableixen als articles 31 i 32. Per tant, llegit això, em costa veure en algun lloc que hi ha un dubte a la interpretació. És a dir, podem llegir tantes vegades com vulguem, però a mi em sembla que és meridianament clar el que diu. De la mateixa manera que és meridianament clar que el grup parlamentari socialdemòcrata proposava suprimir aquest apartat 4 de l'article 21. Però la qüestió que hem de fer és solucionar això. Vostès van dir, i ho va dir el ministre portaveu, que farien un reglament. Nosaltres ens vam escandalitzar de pensar que el govern creu que amb un reglament pot modificar el contingut d'una llei, que a més ho creu definitivament, perquè no ho ha dit una vegada, ho ha dit diverses vegades, el d'això. Per tant, el que s'ha de fer és modificar legislativament i, per tant, nosaltres el que hem fet en positiu és entrar una proposició de llei per modificar i millorar la vida dels autònoms i perquè puguin rebre la prestació i a la vegada puguin fer això compatible amb reduir les seves cotitzacions. Però, a més, li demano què passa amb els mesos d'abril i amb els mesos de març, perquè estem parlant del mes de maig. Però què passa? Vostès donen per perduda la prestació per part dels autònoms pel mes d'abril i pel mig mes de març? Perquè nosaltres també vam fer unes esmenes en aquest sentit perquè la prestació entrés en vigor des del moment en què van suspendre la seva activitat. Per tant, entenc que vostès donen per perdut per als autònoms el mes d'abril i mig mes de març. Gràcies, senyora síndica. Senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyora síndica. Senyor López, només hi ha una cosa en la que coincidim, que és que el govern i entenc que tota la cambra, al igual que s'han fet esforços per donar solucions als assalariats i a les empreses, ho volem fer també pels treballadors per compte propi. Per tant, doncs, jo el que li proposo o el que li he dit és quina és la manera que entomarem des del govern donar resposta
aquesta problemàtica que s'ha sorgit. Li agradarà més, li agradarà menys, vostè pensarà que ho podia haver fet millor o no, ho deixo al seu criteri, és lliure de pensar el que vostè cregui, evidentment, i no em queda altra cosa que respectar-ho, però jo el que no li accepto és que vulgui fer creure que nosaltres no ens ocupem i que són vostès els únics que es preocupen per la situació dels autònoms. Li he explicat totes les accions que s'han fet des del govern des de l'inici d'aquesta crisi prop dels autònoms, la comunicació que hem tingut pels autònoms i un cop hem detectat una problemàtica, la solució que donarem per resoldre aquesta problemàtica. A partir d'aquí, jo penso que ja li he donat amb tot tipus de detall que el govern està treballant un reglament, que el govern també té previst, si no és per la via reglamentària, per la via d'una modificació de la llei, i jo crec que l'important no és quan es fa, tot i que ho farem el més ràpidament possible, sinó que el compromís que el govern ho farà i, evidentment, si hi ha alguna situació que ha provocat un rescabalament per part dels autònoms respecte a una cotització que vostè diu i a mi no em consta, doncs d'acord, no hi haurà cap problema de fer-ho de manera retroactiva perquè es pugui rescabalar aquestes persones. Perquè, insisteixo, i això és el més important, el govern i la majoria en tot moment ha volgut que els autònoms gaudissin de la prestació per desocupació, en aquest cas dels 1.083 euros, i la no obligatorietat d'haver de cotitzar a la vista que la prestació tenia també un acompanyament d'una cobertura del 10% de la branca general. I llavors, si fem servir el sentit comú, estaríem demanant que tinguessin una cotització per tenir una cobertura que, per un altre costat, també, a més a més, li estava donant el govern. Cosa que, per molt malament que vulgui pensar vostè que fem les coses, crec que fins aquí no arribaríem. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyor López. Sí, gràcies, senyora síndica. Celebrem que hagin contactat amb els autònoms, però vostè entendrà, senyor Gallardo, que de cartes i de trucades per telèfon la gent no viu. Això suposo que ho entén perfectament, no? Al final és un tema d'ingressos i diu, lo important no és quan es fa. Home, sí que és lo important quan es fa. Petits negocis, petits autònoms que treballen a títol individual, que fa dos mesos que no ingressen ni un sol euro, clar que és important quan es fa. De fet, és essencial que això es faci ja i és important que es modifiqui. Per això vam entrar a la proposició de llei. Sembla que els molesta que tinguem iniciatives, que tinguem propostes de solució. No estem aquí per criticar-los, estem aquí per aportar solucions i aportar-les en positiu. Si vostès creuen que prefereixen fer-ho per una modificació per la seva llei, ja poden comptar amb el nostre suport per corregir això, però facin ja. Tampoc passaria res per acceptar la proposició de llei del Partit Socialdemòcrata, tampoc els hi cauria res. També seria un exercici per la seva part formuli la pregunta, senyor López. Que són capaços de recollir aquestes propostes que venen de l'OPEF. Finalment hi ha un problema molt seriós que afecta un nombre molt important d'autònoms. I torno a preguntar el que deia abans. Què passa amb el mes d'abril i què passa amb el mes de març? Perquè la seva proposta és per fer compatible la prestació amb la reducció pel mes de maig, entenc, quan la presentin, però entenc que vostès ja donen que aquesta prestació no pot entrar en vigor des del dia que es va suspendre l'activitat. És això, li demano. Vostè creu que aquesta prestació ha de ser retroactiva, com proposàvem a l'esmena que vam presentar al PS, o vostès donen ja per perdut el mes d'abril i mig mes de març? Gràcies. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Senyor López, jo crec que li he contestat a la pregunta anterior. La prestació entra a partir del moment que s'aprova la llei Òmnibus i la llei Òmnibus entra en vigor a l'1 de maig i és a partir d'aquell moment que els autònoms es poden acollir a aquesta prestació. Amb anterioritat hi ha un seguit d'accions previstes a la primera llei Òmnibus, que aquí sí que vostès van recolzar i no ens cauen els anells quan vostès recolzen les lleis que són en l'interès general, cosa que no va passar per la segona llei, i en canvi, en el primer paquet d'accions, una d'elles, no l'única, una d'elles, dels avantatges dels quals podien gaudir els treballadors per compte propi, era la no obligatorietat de cotitzar. Per tant, jo crec que en la pregunta anterior, i espero que amb aquesta, hagi pogut respondre. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyor López? Sí. Vostè diu que no van votar la segona llei, clar que no van votar la segona llei. Com volia que votéssim la segona llei amb qüestions com les que estem debatent ara, que a més van ser objecte d'esmenes per part del grup parlamentari socialdemòcrata que es van debatre a la comissió? Evidentment, ja ho vam dir en el moment de la intervenció, que no podíem donar l'esquena amb els ciutadans amb els que estàvem parlant, amb els que havíem parlat al llarg de la tramitació d'aquella llei, i per tant no podíem donar l'esquena, com s'ha fet des de la majoria, als autònoms, i per tant era impossible votar aquella llei amb disposicions com les que tenia en relació als autònoms. I finalment, per acabar, li demano, perquè abans ho he comentat i vostè no ha tingut temps segurament de contestar-me, com és que, tot i que la llei diu que la reducció de cotització s'ha de demanar
expressament els mesos a partir del mes de maig, com és que la pàgina web de la CAS entén que això s'aplica de facto al mes de maig, i això està comportant el fet que no amb aquesta manca d'entesa que vostè diu, sinó que amb aquest error greu que conté la llei òmnibus en relació als autònoms, doncs els autònoms que estan demanant automàticament se'ls aplica la reducció o la suspensió de cotització pel mes de maig, no poden demanar la prestació per al mes de maig. Gràcies, senyora síndica. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. En la meva primera ja intervenció crec que li he dit que aquesta situació també respon a la interpretació que feia la CAS dels articles que afecten els treballadors per compte propi, a la vista que la prestació i la gestió dels treballadors per compte propi s'ha de fer des de la CAS. No li puc donar altra resposta que aquesta. Per molts esforços que estem fent des del govern, els diferents ministres, per intentar anar més enllà del nostre àmbit d'actuació, intentar ajudar-nos entre nosaltres, no li puc contestar una pregunta que entenc que seria molt més fàcil que es contestés des de la Caixa Andorrana de Seguretat Social. Gràcies, senyora síndica.